fa un any i mig des de l'efecte Canvies, en el que vam guanyar una petita victòria. No oblidem que 84 persones van ser encausades. Algunes ja han tingut judici, però encara hi ha encausades en judicis pendents. És un resum ràpid i concís de com estan intentant silenciar, atemorir i castigar a les que sortim al carrer per defensar uns barris de la gent i per la gent on no es pot transmetre el dolor, la ràbia i la impotència amb la que ens toca veure com sentencien, condemnen i persegueixen la dissidència. L'absolució, amb la qual ens alegrem, i només una de condemnatòria per entrar a presó, a espera de que hi hagi recurs. Les altres són condemnes que no arriben als 2 anys, però sí que es mantenen en tots els casos, per tal de deixar marcat ja la gent i que ja va ser més por a tornar a sortir al carrer. I bueno, també dir que 3 persones van estar en presó preventiva i que s'han acabat els judicis ràpids, que han sigut aquests la meitat, i ara començaran els judicis més lents, en els quals la Generalitat es presentarà com a acusació particular. O sigui que ja no és un judici normal, sinó que és un doble judici. Som encausades i gent de diferents lugars de Barcelona i del territori més enllà. I durant aquests mesos hi ha hagut diferents dinàmiques, diferents grups de suport, bueno, hi ha hagut diferents campanyes, però igual que si Canvies està avui dia aquí, va ser per la solidaritat i per la xarxa que es va construir, pues és molt important que això segueixi així, no? I fem cas de les diferents convocatòries, les diferents dinàmiques que es van engegar i bueno, responent una mica pues, per donar suport a les encausades. A la ciutat de la injustícia, que ara tindré el judici, a veure si tot va bé i podem anar a casa tranquils i tot aquest circ es desmunta una mica.